Doncs bé, bona vesprada, moltes gràcies a totes i a tots per venir. Com sempre, primer que res, agrair a l'Assemblea de Valls, agrair també a la territorial que ens hagueu convidat, que m'hagueu convidat. Jo diria que no estic exagerant si dic que Valls ha sigut un referent en la pròpia CUP perquè van ser dels primers que tenien representació, però sobretot perquè van ser els que van bastir, jo diria, ideològicament el projecte per a que fos el que és. Segurament sense Valls, sense el camp, no s'explicaria una CUP tan coherent, segurament no s'explicaria una CUP tan combativa i segurament, segur, no s'explicaria una CUP amb tan bona qualitat humana. Per tant, per a mi sempre és un plaer estar aquí, totes i tots ells ja ho saben, però volia deixar-ho dit. Com sempre també, molt afalagada de compartir taula amb el Josep Manel, ens vam escoltar ahir, jo diria que ens acabarem avorrint, però bueno, farem el que podrem. I amb el Sergi, i jo crec que no cal més presentació, són sempre persones amb les quals aprens, i em toca la difícil tasca de començar un acte, quan jo normalment era l'última, la candidata, la que havia d'explicar el nucli gordià, el nus gordià de la pel·lícula, i ara he de fer la introducció. Intentaré no avorrir-vos i intentaré una mica explicar en quina situació ens hem trobat, sobretot des de la meva experiència com a diputada al Parlament, què hi hem anat a fer, de què ha servit o finalment d'on veníem. Jo diria que s'ha de començar sabent que 3 anys després d'entrar-hi, però sobretot 5 anys després que es plantegés aquesta ofensiva autoritària per part de l'estat espanyol i uns 7 anys després més anys, després que es plantegés aquesta crisi capitalista oberta i descarnada contra les classes populars, ens trobàvem en aquell escenari no gaire diferent del que ens trobem ara, en el que vam valorar com una triple crisi. Una crisi des del punt de vista nacional, perquè vivíem un moment de total anul·lació de l'autogovern i de total anul·lació, òbviament, de les autonomies, d'una recentralització en clau espanyola de tots els països catalans i d'una imposició i deriva autoritària que feia aprovar lleis tan absurdes com la llei de senyes d'identitat al País Valencià, la llei de signes a les Illes, en definitiva, d'aquesta deriva autoritària i espanyolitzadora de l'Estat contra els països catalans. Una crisi social fortíssima, i això jo diria que no cal que ho expliqui perquè segurament totes i tots teniu històries properes de gent que s'ha quedat sense feina, de gent que li costa molt arribar a final de mes, de gent que li costa finalment molt ser intervinguda o anar a la sanitat perquè es troba amb retallades, es troba amb llistes d'espera, finalment de gent que no pot trobar habitatge o que ha de fer el que pot perquè no se'l pot pagar. No cal que expliqui quin és el periple que finalment hem passat les classes populars amb aquest procés de pauperació permanent que ha suposat aquesta crisi capitalista i que ha suposat també totes les mesures d'austeritat que Europa dictava i l'estat espanyol i les elits catalanes aplicaven sense cap tipus de contemplació. I una crisi des del punt de vista democràtic, i és que començàvem fa 3 anys amb la major crisi democràtica de la democràcia liberal dels últims 30 anys, amb una corrupció inserida en les pròpies dinàmiques de funcionar dels partits que ens portava Bárcenas, Gürtels, Bigotes i Palau i Pujols a palades, que ens situava finalment com un país que ha forjat aquesta democràcia continuista amb el franquisme a base de corrupteles, a base de finançament il·legals de partits i a base d'estructures de partits que són meres repartidores, que són meres empreses que han sigut una autèntica sangonera a les nostres administracions públiques. Amb aquesta tessitura, el Parlament ha fet què? Doncs bé, nosaltres vam intentar fer la campanya enfocant-la usant 2 fórmules. Aquella del cavall de Troia de les classes populars, perquè enteníem que necessitàvem un grup polític, necessitàvem una fórmula política, un artefacte polític que obrís el camí d'un veritable canvi democràtic, d'un veritable canvi social, d'un veritable canvi econòmic i que fos un veritable canvi. Això volia dir que anés a l'arrel del problema, que busqués solucions estructurals, que no es quedés en el simple maquillatge,
que no afirmes una cosa que no creiem, que és que el capitalisme és reformable, que no afirmes una cosa que no creiem, que és que és possible negociar amb l'Estat, i que no afirmes una cosa que no creiem, que és que tal qual estan les lleis ara mateix existeix igualtat entre dones i homes. Dèiem que volíem evitar la refundació del sistema per dalt, un nou pacte entre les elits que ens tornés a marcar la història que hem viscut. Dèiem que volíem traslladar el conflicte que s'estava vivint al carrer, el conflicte que les classes populars teníem en el nostre dia a dia per a poder passar el mes, per a poder anar a estudiar si volem, per a poder tenir habitatge, per a poder finalment tenir una vida digna. Volíem traslladar-lo a la institució perquè finalment aquella institució havia estat mirant cap a una altra banda mentre la gent malvivia, mentre hi havia desnonaments, mentre hi havia gent que passava gana i mentre hi havia gent finalment que no tenia cap alternativa vital, hi ha més de 300.000 famílies que no tenen cap ingrés ara mateix i per tant una situació conflictiva que volíem traslladar també dins de la institució i amb una cosa molt senzilla. Nosaltres vam dir, i ho vam dir obertament i no ens n'amaguem, que volíem fer-li la vida impossible a tots aquells que ens l'estaven fent impossible a nosaltres. Volíem que finalment hi hagués una veu que els digués a la cara que ja estava bé, que era la nostra hora i que això necessitava un canvi, com deia, un canvi d'arrel. Això el David, que és un poeta, ho va saber sintetitzar en aquests 3 objectius. Deia, desobeir la por, desafiar el règim i reconstruir l'esperança, perquè també ens tocava això. Reconstruir l'esperança sobretot a les esquerres que havien estat totalment traïdes amb el pacte de la transició i que encara estaven traïdes per unes visions tecnòcrates o sobretot per aquells que creuen encara, com deia abans, que el capitalisme és reformable. Davant de tot això que hem fet, de què ens ha servit, jo vaig intentar explicar-ho amb 5 paraules que crec que d'alguna manera corresponen des de la nostra humil aportació, com un grup de 3 diputats que érem, al que hem fet. Ens ha servit per expropiar, sobretot per expropiar petits espais de sobirania a les institucions i traure'ls on tocava, que era el poble, que era la gent. Ens va servir per a boicotejar, per exemple, el Pacte Nacional de Salut, que volia deixar tancada una privatització de la sanitat ad eternum i, a més, volia deixar-la tancada amb els pirates d'ESADE al capdavant de la taula, amb la sanitat privada negociant, amb totes les mútues i tota la patronal privada i també amb aquests sindicats de concertació que tant i tantes misèries ens han pactat a la classe treballadora. Vam boicotejar aquell acte, vam boicotejar aquell pacte i vam saber traure aquest espai en forma d'unes jornades de sanitat que anaven dirigides al sector i que finalment volien, com dic, robar aquests petits espais de sobirania. Ho van fer també en el tema de la corrupció, amb unes jornades contra la corrupció. Ho van fer amb les bales de goma, aconseguint finalment que es prohibissin finalment. Ho vam fer perquè enteníem finalment, i és una reflexió que portava implícita, que aquestes institucions, conforme les coneixem, estan absolutament buides de sobirania, absolutament buides. Estan intervingudes econòmicament per el fons de liquiditat espanyol, però estan intervingudes ideològicament per aquells dogmes neoliberals que creuen que cada vegada hem de ser més pobres per a que alguns cada vegada finalment siguin més rics. Ens ha servit per a una segona cosa, per a cooperar, no per a cooptar, ni per a instrumentalitzar, ni per a apropiar-nos de ningú, per a cooperar amb tots aquells espais que ja estaven construint, que ja estaven obrint-li diferents escletxes al règim. I ens vam posar al costat de la lluita feminista amb la reforma de l'avortament. Ens vam posar al costat de la lluita contra Barcelona World, de la lluita contra la MAT, de la lluita contra el fracking i, en definitiva, de la lluita contra aquells que tracten el territori com un mer camp especulatiu. Ens vam posar també al costat de la lluita amb el projecte Castor. Ens vam posar al costat en la lluita, sobretot, per la independència dels països catalans. No oblidem que encara ara ningú creu en el projecte dels països catalans. Encara ara hi ha molts que busquen un projecte dins d'una autonomia, quan tots sabem que les autonomies, precisament si són alguna cosa, és artificis constitucionals que finalment venen d'aquest pacte de la traïció, que va ser el pacte del 78.
Ens hem posat al costat de la lluita pel transport públic, de la lluita de les bales de goma, de la lluita pel tancament dels dies, de les diferents EROs i de les diferents vagues que s'han anat fent al llarg d'aquests 3 anys, de la vaga dels treballadors i treballadores de Panrico, de la vaga de les treballadores i els treballadors de Movistar, al costat dels que estaven lluitant per una sanitat pública, al costat dels que estaven lluitant per un ensenyament públic, finalment, al costat del que nosaltres entenem que ara mateix són petits espais de contrapoder i que estan cada vegada erosionant, cada vegada lluitant-li, per tant, un pols a aquest sistema. I dic que ens han posat al costat perquè molts no s'han posat al costat, molts s'han volgut posar davant, molts han volgut fer bandera del que eren, molts també s'han volgut apropiar de moltes lluites i jo diria que no caldrà buscar un exemple millor, sinó aquest que finalment s'ha apropiat d'un lema com és el Sí se puede, que com tots sabem li pertanyia a un moviment social. Ens ha servit també per a reconstruir, i és que hem intentat explicar, i cada vegada ho hem intentat explicar més fort, que no es pot transformar la societat només des de les institucions, que finalment necessitarem de totes i tots convençuts, necessitarem també d'accions de desobediència, necessitarem que hi hagi una veritable força organitzada i latent fora de les institucions, perquè quan plantegem aquest pols al sistema, quan plantegem aquestes 3 ruptures, necessitarem que totes i tots estiguin conscients, estiguin determinats i siguin finalment l'alè darrere dels diputats i de les diputades els que ens facin tocar de peus a terra i els que finalment facin que allò institucional, el pas per les institucions, no sigui un mer passatemps, sinó que aspiri a transformar la societat. Per això us necessitarem a totes i a tots conscients, us necessitarem a totes i a tots determinats, us necessitarem a totes i a tots organitzats. I això vull insistir, organitzats. No és moment de dir això ja ho faran altres, no és moment de tornar a casa i seure al sofà, és moment d'agafar les regnes finalment de les nostres vides i de ser una peça més en la transformació de les nostres condicions materials. Hem procurat, jo diria, cada instant, a cada nou atac, deslegitimar l'autoritat moral de l'estat espanyol sobre els països catalans. Ho hem fet cridant a la desobediència a la LOMQE, ho hem fet cridant a la desobediència a cada sentència que el Tribunal Constitucional anava aprovant en contra d'aquest poble. Ho hem fet també denunciant, òbviament, el rescat bancari o el procés de centralització, com deia, espanyola dels països catalans, i ho faríem cada vegada que fos necessari, ho tornarem a fer quan sigui necessari i ho fem, a més, convençudes de que no tenen cap tipus d'autoritat moral ni política sobre aquest poble. Ens ha servit per lluitar, per mantenir també els nostres trets essencials i per no acabar empassades per les pròpies institucions. Les institucions són espais de poder, buits de legitimitat sobirana, però de poder. I aquest poder tendeix a explicar-nos que les coses s'han de fer així, que hi ha limitacions legals, que no podem anar més enllà, que hi ha uns privilegis que s'han de preservar. Nosaltres ens hem encarregat d'alguna manera de mantenir-nos lluny d'aquest continuisme que finalment suposa l'engranatge de les institucions, lluny d'aquests discursos eficientistes o fins i tot aquells que diuen que no poden canviar les coses perquè una llei està per sobre de la voluntat popular. Lluny, per tant, d'aquells que volen que tot segueixi igual, no? Lluny dels que usen eufemismes. I és que, i ens ho van dir els propis transcriptors del Parlament, i és que fins que nosaltres no vam entrar en aquell Parlament feia molts anys que no se sentien paraules com desobediència, com sobirania, com classe, com lluita de classes, com classes populars, com interès general, però el real, no l'interès general del qual tots s'omplin la boca, com també canviar-ho tot i com alguns termes que nosaltres finalment reconstruïem, recuperàvem i que aquestes institucions i sobretot aquesta esquerra havia oblidat totalment.
Sense premeditació hem jugat un paper mirall i és que no hem acceptat cap privilegi, ens hem limitat el sou a una quantitat que consideràvem que es corresponia amb aquells als quals volíem representar, que són les classes populars. Consideràvem indecent poder parlar en la nostra boca o poder omplir-los la boca de la defensa de les classes populars cobrant 4.000 euros que cobren els diputats, o cobrant-ne 5.000 o cobrant-ne 6.000. Enteníem que aquesta limitació era l'austeritat personal necessària que havíem de fer per a no deslligar-nos del que som, de la nostra classe, i això ha sigut un mirall en negatiu per als altres grups polítics que han vist en nosaltres com sense necessitar-ho ens limitàvem el sou, com sense necessitar-ho ens limitàvem el mandat i com sense necessitar-ho no anàvem a sopars, no acceptàvem directrius, no acceptàvem ordres de ningú i sobretot no acceptàvem ni un tracte de favor. Jo diria que també ens ha servit per a desemmascarar, i és que ho diem sempre i cada vegada ho veiem més clar, i sobretot l'última comissió, que va ser la d'investigació, com sabeu, la Comissió Pujol, la d'investigació de frau fiscal i corrupció política, ens demostrava una cosa ben crua, que és que la corrupció a les nostres institucions no són 4 casos aïllats, no és qüestió del cas Palau o el cas Pujol, sinó ha estat la manera normal de funcionar durant molt de temps, que ha enriquit les butxaques de les mateixes oligarquies que estan manant i que a més és finalment una cosa que no s'acaba i que de manera sistemàtica mou l'interès de les nostres institucions. Hem fet una persecució, jo diria que efectiva, de la corrupció, intentant arribar a l'alçada del que van fer els companys i companyes de Reus quan van destapar l'Innova. Nosaltres hem intentat ser part de l'acusació en Caixa Catalunya, hem intentat ser part de les denúncies sobre la privatització de la sanitat, hem intentat ser part finalment activa en la lluita contra personatges com Bustos, contra personatges com Pujol i contra personatges, en definitiva, de tots els pelatges, perquè si una cosa ens ha mostrat també el pas per la institució és que aquest pelatge, el pelatge que li agrada omplir-se la butxaca, això no és patrimoni de la dreta. Això és patrimoni de la dreta i de l'esquerra institucional que ha existit fins ara en les institucions i nosaltres ho hem pogut veure. Jo diria que el que hem pogut fer aquests 3 anys ho hem pogut fer perquè érem 3, però perquè érem milers de militants a les bases, perquè a més teníem moltes regidores i molts regidors que feien molts anys que estaven treballant i que coneixien les institucions i que ens han donat un cop de mà quan ho hem necessitat. Hem sigut milers els que hem estat organitzats a aquells espais imprescindibles que ens han ajudat a tendir un pols, i podria citar 50.000 col·lectius. Ja ha sigut milers, finalment, i és lògic perquè nosaltres, com hem dit des del principi, no sols no canviarem això, necessitarem de la implicació de totes i de tots, organitzats, compromesos i finalment decidits a saber que en això ens va la vida, que hem d'aturar finalment aquest robatori que se'n diu crisi capitalista amb els nostres cossos i que no ho faran per nosaltres. Amb tot això que hem après, jo diria que hem après finalment algunes coses que serviran als que venen darrere, però que ja d'alguna manera els nostres regidors i regidores ja sabien. Hem après a saber que la força no resideix en les institucions, sinó en la gent i en la nostra capacitat d'organitzar-nos, en la nostra capacitat de plantar cara, en la nostra capacitat de dir prou, en la nostra capacitat de dir ara és el nostre moment. Hem après a més que el Parlament no té sobirania, que està intervingut, que el Parlament és fira, és cartó pedra, allà es va a negociar a despatxos i allà es va a fer-li la vida més fàcil al senyor Isidre Fainé i a les 14 famílies que tenen una fortuna superior a 2.000 milions d'euros a tots els pressupostos dels països catalans. Hem après també una cosa ben dura, que és que les autonomies eren paper mullat, però això nosaltres ja ho sabíem, que érem esquerra independentista des de sempre. No els que ara diuen que això de la independència està molt bé per omplir-se també la butxaca, no, els de sempre, els que deien que ni estatut, els que deien que ni pacte fiscal, els que deien que això només ho arreglarien plantejant una alternativa de sobirania plena a tota la nació profunda, que replantegés també les situacions d'explotació cap a les dones, que replantegés també les situacions d'explotació cap a la nostra classe.
També que qui no es mou, diuen, no nota les cadenes, però que cada vegada hi són més, que cada vegada pesen més, que cada vegada collen més fort i sobretot que necessitarem molta més gent per poder-les trencar. Que l'esquerra no és esquerra si no és popular, si no està al carrer, si no se limita al sou, si no dona exemple a la seva classe, si no pensa que cal transformar la societat d'arrel. I sobretot hem après una cosa, que és que ells mai ho farien i ells mai ho faran, ells mai desobeiran, ells mai trencaran en res, ells mai trairan a la seva classe, ells mai perdran un privilegi per a propiciar-li res a aquest poble. Això ho hem après com un ABC, com una cosa gravada a foc i ho tenim més clar que res. Finalment deia Bertolt Brecht que hi ha dones, ell deia homes, però jo crec que s'ha de reinterpretar a dones, hi ha dones que lluiten al dia i són bones. Hi ha algunes que lluiten un any i són millors. N'hi ha que lluiten molts anys i són molt bones. Però hi ha aquelles, i aquí jo en veig moltes i me n'alegro, que lluiten tota la vida i aquestes, vosaltres, sou les imprescindibles. Per tant, el dia 28, el dia 27 abans, que volem plantejar les eleccions en termes plebiscitaris per a decidir sobre la independència, però en termes constituents, per a decidir sobre tot allò que ens afecta, us necessitarem a totes i necessitarem que cada vot que vagi a parar a la CUP sigui un vot de ruptura. I en 5 paraules, el dia 28 ens tocarà jugar-li un pols a l'ofensiva més gran que el capitalisme li està jugant a la nostra classe i a l'ofensiva més gran que l'estat espanyol li està jugant a aquest poble, a l'ofensiva més gran que el patriarcat li juga a cada dona assassinada, per cert, avui una altra més. Caldrà que el dia 28, passi el que passi, nosaltres, la CUP, estigui allà dins per a expropiar, per a cooperar, per a reconstruir, per a lluitar i per a desemmascarar, perquè el nostre compromís ara mateix, una vegada més, és total i absolut amb les 3 ruptures necessàries, amb la independència, amb la construcció del socialisme, amb la construcció d'una societat eminentment feminista i per als països catalans i tota la nació sencera. Per tant, ens toca posar el cos i posar l'ànima i, com acaben alguns, un pas endavant per canviar la història i independència per canviar-ho tot. Visca la terra i moltes gràcies.